Hola, soc Gracias Fornos de Reinici en Benissa. Faig aquest vídeo avui, Dia de la Joventut, per a que parlem d'un problema molt greu que tenim al nostre poble. Sabies que aproximadament el 45% de les vivendes del nostre poble estan buides, quasi la meitat? Sabies que som el quart poble d'Espanya amb més cases buides? Però, sorpresa, la gent jove del poble no es pot independitzar. L'oferta de lloguers és quasi inexistent i la que existeix té preus similars a València o Alacant. I comprar ni ens ho plantegem en les feines precàries que tenim a la nostra zona, cambreres, transportistes, socorristes. La majoria són feines que amb sort et fan contractes de pràctiques i temporals fins a l'infinit. Sort que han pujat el salari mínim fins als 1.000 euros perquè a vegades n'hi arribàvem ahir. I espera, perquè és que si tens una feina estable, amb un contracte estable, i tens diners estalviats per a poder pagar una hipoteca, els preus de Benissa estan inflats per l'especulació. Tot això no és casualitat. Venim de 35 anys d'una Benissa d'escaparate que ha promogut el PP i el CIE. Què han fet per a que la gent del poble vulgui quedar-se al poble? O res. Si la gent jove no es pot quedar ni volent, no n'hi ha futur per a Benissa. Diguem prou. La gent jove volem viure, volem aportar i volem tindre oportunitats al nostre poble.